Bé, molt bon dia. Començaríem el ple ordinari del mes d'abril, primer excusant l'assistència del senyor Miquel Noguer i del senyor Lluís Sais. Amb el primer punt, que és la lectura i aprovació si escau de l'esborrany de la sessió anterior, hi ha algun aclariment? No? Per tant, senyor secretari, s'aprova. Passaríem al punt 2, que són els decrets corresponents al mes de març de 2017. Intervencions? Sí, senyor Salellas. Moltes gràcies, bon dia a tots i a totes. Espero que aquests dies hagin anat bé a tothom. Jo volia fer quatre referències a quatre decrets. El primer és que hem vist que una vegada més es donava a través de subvenció de presidència una subvenció, uns premis, un lliurament de premis, en aquest cas crec que no importa el nom, sinó que en aquest cas s'assumia un 43%, 9.000 euros, a uns premis que es feien a la ciutat de Girona. M'agradaria saber si en algun moment podrem saber quins criteris es fa servir des de presidència per saber el tant per cent, els motius i el per què, en definitiva, subvencionen uns lliuraments de premis sí, uns altres no i amb diferents quantitats. Segon decret fa referència a la festa major del Cercle Català de Madrid, en què assumim el 98% de la despesa de la festa major del Cercle Català de Madrid. Clar, jo ja entenc, en el seu moment vostè va explicar, senyor president, l'any passat el motiu pel qual hi col·laboràvem, però que assumim com a Diputació el 98%, repeteixo, el 98% del que costa la festa major del Cercle, és a dir, que el Cercle gairebé no hi posa res, i a més som l'única institució que hi posem diners, la veritat és que a nosaltres ens costa d'entendre com és que no hi ha altres institucions que hi posin diners i com és que el propi Cercle, en la festa major, tothom, en les festes majors, tothom acostuma també a posar-hi alguna cosa a la seva butxaca, no es financia al 100%, i per què no financem altres esdeveniments festius de cultura catalana i internacional si només fem aquest? Són moltes preguntes, ja ho sé, referent a un decret, però és que ens sobta de forma reiterada. També hem pogut veure que s'ha aprovat que l'INSPAI es traslladi a la Casa de Cultura. En aquest sentit, i en el benentès, doncs que jo sóc part del patronat de la Casa de Cultura com a grup, també es va notificar allà, però sí que ens agradaria saber quan està previst preguntar que comenci el debat sobre el què, diguéssim, el contingut de la Casa de Cultura del futur. Perquè de moment hi movem l'espai, l'INSPAI el movem allà, hem canviat algunes coses que hi passaran a la Casa Cultura i ja no hi passaran perquè doncs la gent del Conservatori tingui més espais, però que ja n'hi ha prou de pedaços, que hem nosaltres i és hora d'afrontar el debat, per tant el quan. I finalment l'últim que volia fer referència és a dos decrets sobre què hem vist de presidència sobre la localitat de Llançà. Senyor president, que és d'on vostè és alcalde, sembla recordar que abans no n'hi havia tants, fa uns mesos, sobre aquest municipi, però en tot cas ens ha sorprès, que n'hi haguessin un parell, a diferència d'altres municipis, que fos també del 80 i pico i del 70 i pico per cent el que assumeix la Diputació de la despesa referent a un vehicle i referent a un autobús que portarà doncs, gent gran a la piscina de Roses. M'agradaria saber, senyor president, si considera que Llançà és l'únic municipi on la gent gran té la necessitat de tenir un bus per portar-lo fins a una piscina propera, i si no és així, o si és així ja entendré que vostè considera que és l'únic municipi on això passa. Si no és així, m'agradaria saber si vostè a partir d'ara, dins dels decrets de presidència, subvencionarà tota la gent que li faci peticions d'autobusos per portar gent gran en piscines d'altres municipis, com ha fet en el cas de Llançà. En aquest cas suposo que és més difícil perquè reunir-se amb l'alcalde al mateix temps que ho és vostè deu ser difícil prendre les decisions, però en tot cas ens ha semblat a nosaltres que hi ha una diferència important en el tractament envers Llançà des de que vostè és alcalde de quan no ho era, i dos, d'unes subvencions a dit que sincerament no hem vist en d'altres municipis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Salellas. Senyora Cantenys.
Sí, moltes gràcies. Bé, en relació al decret que ha comentat el company de la CUP, el decret número 576 en relació al Cercle Català de Madrid, nosaltres voldríem afegir en totes les preguntes que ell ha fet doncs, una més que res perquè ens ha sobtat, perquè el maig del 2016 ja es va concedir una subvenció al Cercle Català de Madrid per les activitats diverses, per les anualitats 2016, 17 i 18, a raó d'un import de 10.000 euros cada any. No? Per tant, ens sobta que ara hi hagi una nova subvenció per celebrar la Festa Major, entenem doncs, que no correspondria, i més amb la quantitat doncs, que això representa. No? I també un altre decret, m'agradaria saber, el decret número 600 de març del 30 de març de 2017, que de nou es concedeix una subvenció de 9.000 euros a l'Associació Catalana de Municipis per l'edició i publicació del directori d'institucions d'aquest any 2017, i tenint en compte també doncs, que a l'Associació Catalana de Municipis se li concedeix una subvenció anual de 100.000 euros, aquesta pregunta ja la vam fer l'any passat, però la tornem a fer, si realment no seria lògic que dintre d'aquests 100.000 euros hi hagués la publicació d'aquest directori, perquè entenem que és una quantitat suficientment important com per haver de donar una altra subvenció extraordinària fora de la que ja està prevista en el pressupost. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Gantenys. Algun aclariment més? No? Doncs bé, referent a les preguntes que m'ha fet el senyor Salellas, la primera, aquests premis que la Diputació té a bé de col·laborar-hi amb la seva tercera edició, hem de recordar que jo fa 2 anys que sóc president, per tant la col·laboració en aquests premis ja era anterior a la meva presidència. El que sí que li vull manifestar és que ho fem a partir d'una petició que m'ha fet les dues entitats que organitzen, una petició que també va venir avalada doncs, per la col·laboració que hi fa l'Ajuntament de Girona, i que creiem que amb una importància com són aquests premis, amb la quantitat de gent que hi assisteix, amb la posada en escena, que és una posada en escena molt dinàmica, que té molt a veure amb els valors que la Diputació intentem cada vegada més defensar, d'aquest esperit juvenil que s'hi posa, i que sobretot que són uns premis de comunicació, de tractament de les noves xarxes socials, de tot el que té a veure amb el món audiovisual, creiem que la Diputació hi havia de ser-hi. Vostè em pregunta quins són els criteris. Doncs els criteris són molt senzills: venir a veure el president en qualsevol esdeveniment que passa a comarques gironines, i si considerem que es respecten el que nosaltres entenem que pot anar bé que la Diputació hi sigui, la Diputació hi continuarà col·laborant. Jo només li puc dir això perquè a dia d'avui atenem moltes visites, no solament el president sinó tots els diputats, en els quals se'ns fa molts tipus d'oferiment diversos, i intentem ser molt transversals i intentar ajudar a tothom, independentment de que unes subvencions o que unes activitats que s'organitzin siguin acceptades per la majoria o no. Nosaltres en aquests temes no hi entrem, sinó que mirem que el retorn sigui el màxim, i evidentment aquests són uns premis que el seu retorn està més que justificat. Sobre la Festa Major del Cercle Català de Madrid, que per ser més clars comença ara aquesta setmana i acabarà el divendres, on jo presidiré l'acte final. Doncs bé, aquí hi han diversos actes. Nosaltres hi col·laborem per una senzilla raó. Primer, perquè ens pertoca, li vaig ja manifestar en el seu moment al senyor diputat, ens pertoca que cada any una diputació diferent ajudi en el Cercle Català. Aquest any ens pertoca a nosaltres organitzar la Festa Major del Cercle Català de Madrid. Si ens pertoca organitzar, és molt normal que la paguem en la seva màxima integritat. Ens ho podíem estalviar, aquest també pot ser un debat, però jo entenc que el Cercle Català a Madrid necessita de l'ajuda de les institucions, a nosaltres se'ns demana, evidentment altres institucions també els ajuden en el seu dia a dia, però l'organització de la festa sempre ha estat una obligació, si es pot dir així, de les diferents diputacions, i aquest any ens pertoca a nosaltres per calendari, i així ho farem. Sobre el debat de la Casa de Cultura, el senyor Piñeiro li respondrà, però acabant amb la subvenció de llançar, miri, no sé, vaja, tinc la certesa, perquè ho he dit abans en els meus companys, dic, em preguntarà per les dues subvencions de llançar, de ben segur,
però la resposta és molt senzilla. Aquestes són unes subvencions que es van començar a treballar a l'any 16, que jo no era alcalde de Llançà, amb el seu primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Llançà, i es van comprometre les dues. I es va dir que se'n donarien dues perquè l'import màxim, que sempre són aquest llindar de 45-50.000 euros, no se sobrepassaven per dos temes diferents. I es va pactar amb l'anterior govern. No és una subvenció que hagi donat aquest alcalde actual, però jo aniré més enllà. És que no tinc dret a tenir subvencions, suposo que tindré igual que els altres ajuntaments, però en tot cas aquestes concretament, i poden mirar el llibre de registres de visites, estan pactades amb l'anterior govern, amb el seu primer tinent d'alcalde, i si no es van concretar fins ara és pel que va passar a Llançà, que va doncs alentir el procés, però que l'anterior govern estava plenament convençut d'aquestes dues ajudes. La senyora Consol Cantany, sobre el Cercle Català de Madrid, vostè em preguntava com és que s'han donat dos tipus de subvencions. Crec que ja ho he respost. Una és la que donem anualment per les activitats diverses com altres administracions, i una altra és perquè ens pertoca aquest any també organitzar la Festa Major, i aquesta és una Festa Major que té el seu cost per les diferents activitats que es faran, que creiem que són molt lloables i que comptaran amb la col·laboració de la gent d'allà, i que per tant serà una gran festa i que els catalans que estan a Madrid podran gaudir-ne. Sobre els 9.000 de l'Associació Catalana de Municipis, segurament té raó, ens ho acabarem de mirar, però això ve d'un compromís de les diferents diputacions de posar-hi aquests 9.000 euros extres a l'aportació que fem per poder fer aquest directori que s'ha hagut d'actualitzar. És un directori que tots sabem que amb la marxa de la pròpia legislatura canvien moltes coses, però li dono la raó. Jo crec que l'Associació Catalana de Municipis rep unes subvencions prou importants i que ens les haurem de mirar de dalt a baix, i si ens podem estalviar en els exercicis propers algunes d'aquestes coses que venen fora ja de lo que és l'àmbit propi del pressupost, perquè venen per peticions que formen part de coses que van sortint, doncs nosaltres ens hi mirarem més. I en aquí li avui dic solemnament, senyora Cantenys, que ens ho revisarem. Ben entès que aquest any sí que ho hem aprovat, però que amb posteriors coses que ens vagin demanant mirarem de que formin part de l'aportació que ja fem anualment. Sobre el tema de la Casa Cultura contestarà el senyor vicepresident, senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president, il·lustre diputat senyor Salellas. Em fa la pregunta, jo li agraeixo a més que me la faci perquè em dona l'oportunitat d'explicar-ho en el ple, perquè és evident que vostè la resposta, com que ja li vaig explicar en el patronat de la Casa Cultura, ja la té, però li agraeixo que em faci la pregunta, i per tant en aquest sentit gràcies perquè em dona l'oportunitat d'explicar al ple un tema que penso que és important. Tal com ja hem explicat amb reiterats patronats i consells rectors tant del Conservatori com de la Casa de Cultura, durant tot aquest últim temps s'ha estat fent una anàlisi del que era la Casa de Cultura, tenint en compte que la necessitat de reforma de la Casa de Cultura és un tema important, prioritari per aquest govern, com s'ha expressat en diferents ocasions, i a més és un tema que no ve d'ara, no? La necessitat de reformar la Casa de Cultura ve de molt enllà i de governs de colors diferents i de mandats diferents, però la qüestió és que estem al mandat 2015-2019 i per tant a nosaltres ens toca afrontar les qüestions del mandat 2015-2019. Des de començament del mandat, no exactament el primer dia, però sí en una fase primigènia del mandat, es va posar sobre la taula per part de l'equip de govern la necessitat de fer una reforma integral de la Casa de Cultura, i a partir d'aquí es va començar a abordar des de tots els punts de vista. Per exemple, perquè ens entenguem, quines obligacions teníem des del punt de vista contractual amb anteriors projectes que s'havien redactat des de la pròpia corporació. També es va encarregar a la pròpia Casa de Cultura que redactés un pla d'usos que vostè coneix perquè se'n va llegir una còpia a tots els membres del patronat que així ho van sol·licitar-ho, per tant, conegut per vostè que el va sol·licitar i que per tant li van fer arribar. I hem estat fent tot aquest anàlisi des de tots els punts de vista per acabar prenent una decisió. Aquesta decisió, que ha estat també consensuada en el si del patronat de la Casa de Cultura i en el Consell Rector del Conservatori, que són les dues institucions principals, tot i que n'hi ha d'altres que ocupen en aquests moments Casa de Cultura, com vostè ja coneix perquè durant el darrer mes es va convocar tant patronat de la Casa de Cultura com del Consell Rector del Conservatori, va ser la següent. S'encarrega
el projecte de reforma de la Casa de Cultura als propis serveis de la casa. Per tant, aquí s'opta no per una externalització de tot el paquet com s'havia fet en altres ocasions, vostè ho coneix també, sinó que s'opta perquè siguin els propis serveis tècnics del Servei d'Arquitectura d'aquí a la casa els que elaborin el projecte de reforma de la Casa de Cultura. També vaig explicar en el si del patronat de la Casa de Cultura com el conservatori que això obligaria a un reforç en matèria de recursos humans en el propi Servei d'Arquitectura, i també vaig explicar en el si del propi patronat que caldria alguna cosa externalitzar-la, i vaig posar algun exemple. Segurament alguna part del càlcul d'estructures o alguna part d'enginyeria s'haurà d'externalitzar amb un tercer, com passa sempre tant totes les vegades que es fan projectes d'aquesta envergadura en què hi ha alguna part d'algun servei que s'ha d'externalitzar, però en qualsevol cas hi ha aquest encàrrec de fer-ho amb els mitjans propis. Per tant, serà responsabilitat, és responsabilitat de la casa elaborar el propi projecte de reforma de la Casa de Cultura. Per altra banda, també vam explicar que el que ens plantejàvem era que, tenint en compte que és un edifici que té ús, ens plantejàvem una execució per fases per minimitzar al mínim l'impacte de les obres sobre el funcionament d'una casa com és la Casa Cultura que té tant ús. Per tant, en definitiva, sempre fins al màxim de les possibilitats, la instrucció que s'ha donat és que el projecte s'executi fins al màxim que sigui possible des del punt de vista tècnic i evidentment garantint totes les mesures de seguretat, és que no haguem d'agafar tota la Casa de Cultura i traslladar-ne tota l'activitat de cop en una ubicació alternativa, sinó que es pugui compatibilitzar al màxim amb una execució per fases, compatibilitzar al màxim l'activitat que té la Casa de Cultura amb les obres de reforma del projecte integral de la Casa de Cultura. En el benentès, com és obvi, que evidentment fer obres i no molestar, això està per inventar, i per tant en aquest sentit això no existeix, però sí que es minimitzi al màxim. L'altra cosa que també es va explicar i es va explicitar també en el si d'aquestes dues reunions és que hem de ser capaços de fer un projecte en aquest sentit realista que doni resposta d'una vegada per totes a les necessitats de l'edifici i dels equipaments i serveis que hi són, però evidentment també els projectes que hi havia hagut plantejats en aquesta casa, per exemple, no, i alguns vostè també els coneix, estaven parlant d'uns imports que en aquests moments són inassumibles per aquesta corporació. Per tant, s'havia de fer en aquest sentit un planteig realista des del punt de vista econòmic que ens permetés realment possibilitar la reforma de la Casa de Cultura. I això era vàlid tant pel cost que aquí vam de tenir l'execució de les obres com també per la pròpia redacció del projecte, perquè evidentment sempre és més, diguem-ne, econòmic fer les coses amb mitjans propis quan estem parlant de redacció de projectes i externalitzar-ne una part que no a la inversa. També es va dir evidentment que es prioritzarien les necessitats i serveis de la corporació, com és obvi a l'hora de definir els usos de la Casa de Cultura. També ens vam comprometre per part de l'equip de govern que aquí aquest seria un debat i un procés participatiu, com han demanat tots els agents implicats, entre ells els propis grups de la corporació, vostè mateix també, i en aquest sentit el govern sempre hi ha estat disposat i s'hi ha manifestat favorable, i per tant en aquest sentit res a dir. I la darrera cosa que vaig comentar és que hi havia d'haver una conciliació de dos principis, que era el curt i el llarg termini. Nosaltres no fem així i amb un clic la Casa de Cultura per art de màgia queda reformada d'avui per demà i tenim un edifici nou. Per tant, això necessitarà el seu temps de redacció de projecte, el seu temps de procés participatius, el seu temps de licitació, el seu temps d'execució de les obres. I per tant, és evident que a banda que ja s'hagi endegat la reforma integral del projecte de reforma integral de la Casa de Cultura, hi ha unes necessitats a curt termini que hem de solucionar. I per tant, també vaig explicar que a banda d'aquest projecte de reforma s'estan invertint diners a la Casa de Cultura. El cas de l'INSPAI n'és un exemple, però el cas de tot un ala que vaig explicar que s'adequarà tant pel conservatori com per aules compartides entre Casa de Cultura i Consorci de Normalització Lingüística, com vaig explicar tant en un lloc com en un altre, va precisament amb aquesta idea de dir el govern no només té en el cap el marc mental de dir com que reformem el projecte ja no farem res més i la Casa de Cultura que es quedi com es quedi, sinó que amb tot aquest interí de temps nosaltres hem d'anar fent obres perquè estiguin en les millors condicions tant el conservatori com la Casa de Cultura, com en aquest cas també el Consorci de Normalització Lingüística, que són serveis que estan allà. Per tant, en aquest sentit estem actuant a l'espai de l'INSPAI, i en breu també es començarà a actuar per habilitar
4 aules noves pel Conservatori de Música Isaac Albéniz i 3 aules noves que reformaran, que tenen ja l'equipament informàtic nou, però cal reformar-les totes, tant pel Consorci de Normalització Lingüística com per l'aula de la Casa de Cultura. Per tant, en aquest sentit, em reitero amb l'explicació que li vaig donar i li agraeixo que m'hagi fet aquesta pregunta perquè em dona la possibilitat d'explicar-ho en el ple. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat, senyor Salella. Gràcies, senyor Piñeira. Ratificacions al punt 3 de les resolucions no n'hi ha. Passaríem al punt 4, que és informació de presidència. En primer lloc, assistència a actes representatius. A Girona, la inauguració exposició Cavallers i Ferrers al Castell de Rocabruna. A Garriguella, la signatura del conveni de col·laboració de la ruta del vi de la Déu Empordà. A Girona, l'acte Pau Casals, el vincle amb el territori d'un català universal. A Monells, a la inauguració de l'estació de Bacum de Monells. A Girona, la tercera edició dels Premis Cactus. A Camprodon, la inauguració del carrer d'accés a l'església de Santa Maria. A Bonmatí, la inauguració del pavelló poliesportiu. A Melbourne i Sydney, la sisena edició de recepció amb estrelles de la Costa Brava i el Pirineu i a la presentació al CD de Can Roca de la Terra a la Lluna. Com a visites, al despatx de presidència amb els alcaldes de Sant Feliu de Pallerols i Sal. En visita a territori, a Molló, Llanars i Vilallonga de Ter, al Consorci de les Gavarres. 12 reunions amb entitats i particulars, a més de la de Unió Intersectorial i Empresarial del Ripollès. Com a reunions de treball, la reunió extraordinària del Patronat del Parc Científic i Tecnològic, a la Junta de Govern, al Patronat de la Fundació del Parc Científic, a la roda de premsa de presentació de Pau Casals al vincle amb el territori d'un català universal, a les rodes de premsa de presentació de la 17a edició del Torneig Internacional de Futbol Base MIC, a la roda de premsa sobre el Parc Científic i Tecnològic, com a atenció a mitjans a Ràdio 4 i Equinox Ràdio i assistència a les finals del Futbol Base MIC 2017. L'informació de personal eventual en compliment del que disposa l'article 104 bis de la llei 7/85, a dia d'avui de les 25 places n'hi ha una de vacant, per tant n'hi ha 24 ocupades. I com a part final, la Diputació de Girona expressa el seu més sentit condol als familiars dels morts per l'explosió a l'estació del metro de Sant Petersburg el dia 3 d'abril. Així mateix expressem el més sentit condol al senyor Josep Maria Coromines pel traspàs de la seva mare. Passaríem als assumptes procedents de comissions informatives. Amb la no venti el senyor Miquel Noguer, les explicarà el senyor Albert Piñeira amb el cinquè punt, que fa referència a l'aprovació inicial d'un expedient de modificació de crèdit. Senyor Piñeira. Sí, moltíssimes gràcies, senyor president. Bàsicament és una modificació d'import 320.000 euros de partides ja consignades nominativament en el pressupost de la corporació aprovat en el plenari de novembre de 2016, pressupost corresponent a l'exercici 2017, i que bàsicament s'adequen, els imports es mantenen invariables i el que s'adequa és el beneficiari que acabarà executant aquesta activitat. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Intervencions sobre aquest punt, senyor Salellas. Moltes gràcies, senyor president. En aquest punt nosaltres vam anunciar que ens abstindrem, ja que entenem que aquestes subvencions, en general les de la Diputació, haurien de ser, ho hem dit sempre, per oferir serveis en primer lloc i si no per subvencionar el que seria projectes culturals que es facin, es dinamitzin i es treballin des dels propis municipis. Així és com es va preveure en el pressupost que van presentar vostès a través de les nominatives. Entenem que és com havia de ser. Finalment veiem que el que fem és subvencionar empreses, fins al punt doncs, que en algun cas el que eren ajuntaments del Parc Natural del Montseny passa a ser ajuts a l'Associació d'Empresaris. Nosaltres diguéssim, no ho acabem de veure clar, aquest sistema utilitzat, i per tant ens abstindrem. Més enllà d'això, de que ja volem expressar que bueno, el nivell de subvencions en alguns casos directes a empreses són elevats, els imports que es plantegin aquí, i en altres moments nosaltres també hem demanat que això passi per un pla i un programa que quedi clar les motivacions i els valors i els indicadors que ens permeten definir que podem arribar a donar X diners, desenes de milers d'euros, a una empresa o a una altra en comptes d'un municipi o una altra per desenvolupar, diguéssim, en aquest cas la majoria doncs, són activitats culturals. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Piñeira. Sí, només molt breument, il·lustre diputat senyor Salellas, una breu reflexió. Quan parlem de la iniciativa municipal,
que una cosa s'externalitzi i l'executi un tercer no vol dir que no hi hagi la iniciativa municipal, perquè en alguns casos d'aquests que surten aquí és una iniciativa municipal, però com tant serveix ja que l'Ajuntament o com tants festivals els executa directament, o bé treu un concurs, en fa una concessió administrativa amb alguns dels casos que apareixen aquí i a partir d'aquí ho externalitza un tercer. Però vull dir que com allò que diuen que una cosa no està renyida amb l'altra, la iniciativa municipal no està renyida amb que després ho acabi executant un tercer, repeteixo, com tants i tants serveis hi ha municipals, iniciatives municipals que es presten a través de tercers. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Piñeira. Senyor secretari, sotmetrem aquest punt a votació. Vots a favor? 24. Abstencions? 1. Amb una abstenció de 24 vots a favor, s'aprova el punt 5è. Passaríem al punt 6è, que és l'aprovació inicial de l'expedient de crèdit extraordinari. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. El punt 6è, que l'enllaço també en part l'explicació amb el punt que vindrà després, el punt 7è, bàsicament preveu destinar 750.000 euros a acció social, dels quals 700.000 són recursos nous i 50 simplement és un canvi de partida. Per tant, penso que és una aportació significativa que es preveu des de la corporació destinats a fer polítiques socials. Concretament, i pel que fa al punt 6è, 300.000 euros es transferiran a la Diputació per una nova línia de pobresa energètica i millores als pisos socials, una línia coordinada amb habitatge. Vull recordar en aquest sentit que aquesta línia deriva del compromís del propi govern amb aquest tema i també d'una moció que es va aprovar en aquest plenari on es plantejava destinar més diners als temes de pobresa energètica, com també es plantejava destinar més diners a altres àmbits i també el govern ho havia defensat, que després apareixeran en el punt següent. Per altra banda, també es destinen 250.000 euros al que seria el capítol d'inversions, 150.000 són per inversions en centres d'atenció social dels ajuntaments i 100.000 són per equipaments de les ONLs que treballen en l'àmbit d'acció social, que pot ser des de la compra d'un vehicle, a la realització d'obres, material que sigui inventariable, etc. etc. Per tant, en aquest sentit, pel que fa a aquest punt, estem parlant de 550.000 euros addicionals que es destinen a acció social, amb aquest desglòs que deia, 300 per pobresa energètica i habitatge, 150 per inversions de centres d'atenció social d'ajuntaments, 100.000 per equipaments d'ONLs, i en la línia que vindrà després se n'hi destinaran 150 més de nous, que fan aquests 100.000 euros que destinem nous a acció social, més 50 que és simplement un canvi de partida. En aquest sentit, complim amb la voluntat del govern d'anar destinant recursos addicionals a acció social. Penso que això és positiu, és un àmbit on hi ha moltíssimes necessitats i per tant tots els recursos que hi puguem destinar són positius. Penso que també és important aquest pas que es fa de la coordinació en el sentit d'entendre que les polítiques socials, com tantes i tantes altres polítiques públiques, són transversals i per tant des de tot allò que es pugui abordar des d'un punt de vista coordinat i des d'un prisma ampli és més positiu i en aquest sentit que puguem fer coses coordinades amb habitatge és significatiu. Penso que és positiu també, i així ho creiem, de que tots aquests diners es vehiculin mitjançant línies de concurrència. Per tant, en aquest sentit, guanyarem des d'aquest punt de vista amb transparència i també amb objectivitat des del punt de vista de l'adjudicació dels recursos públics. Estem donant resposta a necessitats tant dels ajuntaments com de les ONLs, que no tenen altra finalitat al final que donar resposta a una necessitat que hi és i que és important. I per tant, en aquest sentit, doncs des del govern estem satisfets de poder destinar aquests recursos addicionals a acció social i alhora també de complir un compromís del govern i per descomptat també un mandat d'aquest plenari expressat per unanimitat a través d'una moció conjunta que vam aprovar tots els grups. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Intervencions sobre aquest punt, senyora Saladic. Gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Només és per agrair l'esment que ha fet en el nostre grup i a la nostra, la nostra demanda i que ha sigut a complir-te la nostra moció. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Saladic. Senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Només per intervenir, de fet, pel punt 6 i pel punt 7, farem el mateix vot que vam fer en el seu dia d'Ipsalut. En el punt 6 doncs, hi votarem a favor, perquè entenem que és un pas endavant. Un pas endavant que de fet nosaltres ja fa temps també que havíem vingut reclamant pel que fa doncs, a més inversions i a més pressupost. Fa quan ja ho dèiem això des del principi del mandat, ara fa gairebé 2 anys, en aquell moment es posava en qüestió
l'opinió que tenia aquest grup de que mancaven recursos, en algun moment es va posar en qüestió, es va dir que ja s'estaven fent les polítiques que tocaven. Ara veiem doncs, que a poc es van modificant i per tant doncs, és important aquesta rectificació que ha fet el govern actual de la Diputació. I en el segon punt nosaltres el que fem és abstenir-nos també doncs, perquè ja ho vam expressar en el seu moment a DipSalut, que en algunes de les partides que es proposen de canvi doncs no acabem de veure clara l'aplicació que se'n farà. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Per tant, senyor secretari, entenc que aquest punt per unanimitat el sisè s'aprovaria i el setè el senyor Piñeira ara l'explicarà i posteriorment el votarem. Sí, moltes gràcies, senyor president. Enllaçant amb el que dèiem al punt anterior, hi ha uns recursos addicionals que destinem a acció social, concretament 150.000, que acaben completant aquesta xifra de 700, i 50.000 que són un canvi de nom. També la finalitat és un xic diferent, és amb la UDG, però en aquest cas és per la redacció de plans pilot per fer plans municipals de salut, concretament a tres municipis de la demarcació, Arbúcia, Sant Feliu de Guíxols i Torroella de Montgrí. El que són els recursos nous, els 150.000 euros aquests addicionals, 100.000 euros són per formació de tècnics d'acció social de la demarcació, aquesta és una demanda dels propis tècnics, i vull recordar també que en la moció a la qual jo abans feia referència, a la qual també s'ha referit la il·lustre diputada Gisela Saladic, allà es parlava, un dels eixos d'aquesta moció era precisament la formació dels propis tècnics de la demarcació que actuen en l'àmbit d'acció social. Per tant, en el fons no estem res més que complint un mandat comú de tots els grups d'aquesta corporació, govern i oposició, on es plantejava destinar més recursos a la formació de tècnics i per tant això és el que estem fent i per tant hi destinem 100.000 euros. I 50.000 euros són per altres ajuts de l'àmbit de DipSalut que també ens serveixen per dotar-hi recursos addicionals, però sobretot amb la partida més significativa, una repeteixo, és un canvi de nom per fer aquests plans municipals de salut com a pla pilot en els tres municipis que esmentava, Arbúcia, Sant Feliu de Guíxols i Torroella, 100.000 per la formació de tècnics, tal com es demanaven els propis tècnics i com es va acordar que es faria en aquest plenari, i 50.000 per altres ajuts d'acció social. En qualsevol cas, agraeixo les intervencions dels que m'han precedit i penso que és positiu que d'aquests 150.000 euros que avui destinem a acció social, 700.000 puguin ser per recursos nous, perquè en definitiva tot allò que puguem destinar a acció social penso que és una voluntat compartida per descomptat del govern i també de tots els grups d'aquesta corporació. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Senyor secretari, votarem el punt. Vots a favor? 24. Abstencions? Una. Una abstenció i 24 vots a favor. S'aprova el punt setè. Passem al punt vuitè, que és la cessió en ús d'un terreny de la població de Monells a l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària. Senyor Piñeira. L'aprovació de la massa salarial del personal laboral. Perdó, punt vuitè. Sí, simplement i de manera molt breu, senyor president, l'ARSAL obliga a aprovar amb caràcter anual la massa salarial del personal laboral tant de la corporació com de tots els organismes escrits i dependents, organismes autònoms, entitats públiques empresarials, consorcis, altres empreses públiques, fundacions, etc. I això és el que fem, i la massa salarial que s'aprova per l'exercici 2017 pel que fa al personal laboral de la corporació i ens dependents, que deriva, com deia, d'aquest mandat legal, és de gairebé 16 milions d'euros, 15.939.275,90 cèntims. Gràcies, senyor Piñeira. Intervencions? Sí, senyor Salellas. Bé, nosaltres amb tres apunts sobre el tema de la massa salarial. En primer lloc, dic que ens abstindrem perquè no compartim, com bé saben, bona part de la política salarial, especialment pel que fa als elements de càrrecs directius, els de més rang dins d'aquests organismes que han estat practicant el govern que vostès presideixen, i per tant doncs, no compartim aquesta part, com tampoc no hem compartit, més d'una vegada ho hem dit, doncs, alguna de les modificacions de plantilla que s'han fet cada any quan canviem doncs, l'any i iniciem un nou any. No hem compartit ni el tipus de política que s'està fent, ni tampoc, com dic, doncs, alguns dels salaris que s'estaven identificant, ni tampoc les prioritats d'on calia apostar a nivell de plantilla, i per tant, doncs, tot i que entenem que aquest és un tràmit que hem de fer, avui el que farem nosaltres és abstenir-nos perquè no compartim, com dic, la política que ha estat desenvolupant aquest govern i que no és la nostra pel que fa a nivell doncs, laboral ni tampoc salarial. Dit això, una reflexió, la segona, que és que en el seu moment es va dir que el Consorci de la Costa Brava, un dels problemes que tenia és que hi mancava personal. Avui veiem, amb el que s'aprova aquí, doncs, que està gairebé, o diguéssim que està 200.000 euros per sota només de DipSalut, que pel que se sap doncs, està fent bastant, assumeix bastant
de feina que llavors el Consorci, quan es diu que no hi ha recursos, veiem que hi ha una massa salarial considerable per assumir-ho, fins i tot doble la Casa de Cultura, per posar per exemple, i ho dic com un tema que es va argumentar en el seu moment des del Consorci per explicar la mala gestió que s'havia fet en els últims anys des del Consorci i el que deien doncs, les auditories. Avui sabem de quants diners estem parlant exactament pel que fa a la massa salarial d'aquest organisme. I finalment una pregunta, i és que s'ha estat parlant des del govern espanyol amb les noves reformes de crear noves places de funcionari properament, i ens agradaria saber si a nivell de Diputació es té previst engegar o no un procés en aquest sentit. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Preses. Gràcies, senyor Preses. Té la paraula el senyor Piñeira. Bé, em sap greu perquè, parafrasejant algú com va dir jo de jo venir a hablar de mi libro, jo em limitaré a explicar el que aprovem aquí, que és la massa salarial de la Diputació, del personal laboral. Després podem parlar del que es vulgui, però el punt que portem a aprovació és aprovació de la massa salarial de la Diputació i organismes dependents per l'exercici 2017. No parlem de res de l'altre que vostès molt legítimament han plantejat, però que no és el que s'està aprovant avui. Per tant, algú ha dit és un tràmit que hem de fer i que no podem no fer, que ens deriva d'un mandat legal, i per tant hem d'agafar i és els tècnics han de sumar i comptar i la xifra que surt portar-la al ple i aprovar-la. I això és el que fem. A partir d'aquí podem donar-hi les voltes que vulguem, però aquest és el punt que avui estem aprovant. Per tant, evidentment, per responsabilitat, com és obvi, el govern hi votarà a favor perquè algú l'ha d'aprovar i l'ha de tirar endavant. Evidentment, la comoditat de l'oposició a vegades permet que es pugui ser més laxa en aquest sentit, i sí que agraeixo a altres grups que evidentment penso que entenen que és un acte degut i que no hi ha més remei que aprovar-ho, el seu vot favorable, i per tant en aquest sentit jo també li agraeixo tant al grup d'Independents de la Selva com al grup del PSC aquest vot a favor. Pel que fa al que passarà, bueno, en aquests moments encara no tenim pressupostos generals de l'Estat, com és una obvietat, amb això no descobreixo res nou. En principi, l'única certesa que sembla que tindrem és l'increment de l'1% de la massa salarial. De la resta ho haurem de veure, i per tant a partir d'aquí la Diputació farà l'anàlisi que pertoqui sobre la resta de mesures a implementar, però fins que no tinguem certeses en quant a el que es pot créixer no es pot créixer en matèria de recursos humans, doncs jo no li puc respondre a aquesta pregunta perquè no sóc el ministre d'Hacienda i d'Administracions Públiques. Si ho fos, que no ho sóc ni tinc aspiració de ser-ho, doncs potser podria tenir més informació i podria tenir previsions en matèria de recursos humans. Com que no és el cas, ens haurem d'esperar que ens ho digui i a partir d'aquí podrem prendre les decisions que pertoquin a la corporació. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Senyor secretari, procediríem a votació del punt. Vots a favor? 17. Abstencions? 8. 8 abstencions i 17 vots favorables, s'aprova el punt. Ara sí, el punt 9, que fa referència a una cessió en ús d'un terreny de la població de Monells a l'Institut de Recerca. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president. Bàsicament, el que portem a aprovació és cedir una finca en l'IRTA, en l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària. Com ja saben, existeix un conveni entre la Diputació, concretament el CEMEGA i l'IRTA, pel que fa a la granja de Monells. Aquí el que es planteja seria l'ús en l'IRTA d'una parcel·la del conjunt de Monells, concretament una parcel·la de gairebé 10.000 metres quadrats, de 9.808, de gairebé una hectàrea, que té un valor de 14.924,00 euros. El que es planteja és que aquesta parcel·la que se cedeix es destini exclusivament a les finalitats establertes en el propi acord de col·laboració que hi ha entre la Diputació de Girona i l'IRTA per la gestió conjunta de l'explotació ramadera de Monells, col·loquialment, perquè ens entenguem, tot el que fa el CEMEGA. L'acord de cessió d'ús es vincula a l'acord de col·laboració, com és lògic, entre l'IRTA i la Diputació. Per tant, el període temporal és coincident. Per quant temps es cedeix la parcel·la? Pel mateix que l'acord de col·laboració. Per quant temps es pot prorrogar? Pel mateix es prorrogues que estableix l'acord de col·laboració. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant. El punt 10, cessió d'objectes de l'antiga farmàcia Hospital Santa Caterina a la Generalitat de Catalunya. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president. Bàsicament aquí el que es planteja és cedir a la Generalitat la col·lecció
de farmàcia que hi ha en l'edifici del Santa Caterina, on hi ha la Generalitat, l'antiga farmàcia. La Generalitat ens ho va demanar, de facto ja estava gestionant-ho la pròpia Generalitat, de iure no era així, però de facto, repeteixo, ja ho estava gestionant la pròpia Generalitat. A partir del moment en què nosaltres anem a intentar articular aquest acord a la pràctica, ens adonem que sota el paraigües antiga farmàcia hi ha tot el que és el pròpiament de la farmàcia, els pots, els diferents objectes de l'antiga farmàcia, estris, eines de farmàcia, però que dintre del mateix paraigua hi ha altres peces que no són pròpiament que ens ajudin a mantenir el sentit unitari de la col·lecció. Bàsicament, una peça d'alabastre que en aquests moments i des de fa anys està en el despatx de presidència, també uns capitells que hi ha al Museu d'Art i també, evidentment, un retaule que hi ha de Sant Sebastià. En definitiva, el que hem fet és una cosa que ja estava passant de facto, donar-li forma jurídica, que és que qui gestioni això sigui la Generalitat, com ja estava fent, i per tant en aquest sentit poder fer aquesta sessió, mantenir el sentit unitari de la col·lecció i seguir el criteri dels tècnics, que el que han recomanat és, per una banda, mantenir el sentit unitari de la col·lecció de tot el que és farmàcia, i tot allò que no és col·lecció de farmàcia no té sentit que se cedeixi, per tant continua pertanguent a la corporació provincial. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Intervencions sobre aquest punt, senyor Salellas? Sí, no, nosaltres ens abstindrem perquè ja sé que pot semblar una mica estrany per alguns d'aquí, però nosaltres no hi tindríem cap problema que se cedís tots els subjectes a la Generalitat de Catalunya, perquè entenem de fet que és la institució que millor representa el país i que per tant, doncs, per nosaltres personalment entendríem que tota la col·lecció podria estar perfectament en mans de la Generalitat de Catalunya i estaríem ben contents en aquest sentit. Evidentment, entenem que hi ha un informe tècnic que ho desestima, no per aquesta valoració que estic fent jo ara, més política, sinó per una valoració més tècnica. Ho respectem, en aquest sentit doncs el que farem serà una abstenció, i perquè també entenem doncs que sí que hi ha una part que se li cedeix, però repareixo, per nosaltres, a poc que la Generalitat anés tenint cada vegada més patrimoni i que anés assumint més funcions en el nostre país en detriment de les diputacions, seria un element positiu i per tant doncs podríem cedir tot el patrimoni en aquesta institució que és la Generalitat de Catalunya, que és la Generalitat en definitiva la que representa tots els catalans i les catalanes, a més de forma més democràtica que no pas aquesta institució on ens trobem avui tots nosaltres. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Piñeira? Bé, ens portaria, il·lustre diputat, senyor Salellas, a un debat sobre rols, però una cosa és el rol polític, és evident, i l'altra és el rol tècnic. I on s'expressa el rol polític? Amb la voluntat de cedir o no cedir. I per tant, el rol polític ja s'ha expressat per part d'aquest govern, que és amb la voluntat de cedir, i per tant, en aquest sentit, el rol polític és coincident amb el seu, cedir a la Generalitat. Bueno, vostè diu que no, però evidentment vostè té l'opinió que vulgui i jo també suposo que puc defensar la del govern, suposo. Això me penso que amb aquest principi bàsic ens hi podem posar d'acord almenys amb aquest principi bàsic. Per tant, la voluntat política on s'expressa és amb la voluntat de cedir o no cedir. Després, a partir d'aquí, evidentment també hi ha un criteri tècnic que s'ha de respectar i evidentment aquest govern també segueix els criteris tècnics i vostè, com nosaltres, que és un defensor de que s'han de seguir els criteris tècnics, també aquest govern els cedeix. Per tant, intentem conciliar el que és la voluntat política, que és el cedir a la Generalitat, amb que després a l'hora d'articular a la pràctica com es porta a terme aquesta sessió i que és el que cedeix, tinguem en compte el criteri tècnic, que és el que fem aquí. Per tant, en definitiva, el govern està 100% satisfet amb aquesta decisió i vostè, com que el que cedim és pràcticament la totalitat, estarà satisfet amb un 90 o amb un 95%, que és un percentatge de satisfacció també raonablement alt. Moltíssimes gràcies, senyor president i il·lustre. Gràcies, senyor Piñeira. Senyor secretari, sotmetrem el punt a votació. Vots a favor? 24. Abstencions? Una. Una abstenció i 24 vots favorables. S'aprova el punt desè. El punt onzè és l'acceptació de la delegació acordada per l'Ajuntament de Forallac. Senyor Piñeira? Sí, només simplement ens delega l'Ajuntament de Forallac en el xaloc la gestió de la recaptació amb voluntària executiva dels expedients sancionadors per infraccions de l'ordenança de convivència i per infraccions en matèria de prevenció i control ambiental de les activitats i ha estat passat també pel Consell Rector del xaloc. Gràcies, senyor Piñeira. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant...
El punt 12 és l'aprovació de la modificació de l'article 2 de l'ordenança reguladora dels preus públics per a l'assistència tècnica en treballs qualificats que els ens locals del territori encomanin a Xaloc. Presentarà el punt el senyor Jordi Camps. Bé, aquest punt que anem a aprovar és el mateix que ja hem passat en el Consell Rector i que a més doncs, a la comissió informativa de la setmana passada vam tornar a tractar. Aquest punt, doncs, al final, doncs, el que anem a fer és una modificació d'ordenança, afegint doncs, una part més per poder donar més servei doncs, a ajuntaments i entitats i fent alguna petita modificació de l'ordenança que havíem aprovat ja anteriorment fa uns mesos. No sé si algú té algun comentari a fer la proposta. No? Doncs, moltes gràcies, president. Gràcies, senyor Camps. Doncs no havent-hi... Ah, sí? Doncs, senyor Salellas. No és un comentari sobre la proposta. Ah, val. Era simplement anunciar que nosaltres en aquest punt ens abstindrem, com vam fer en tots els espais anteriors on s'ha parlat aquest tema, com bé sap el senyor Camps, i que per tant doncs, entenem que per coherència avui també ens havíem d'abstenir. Gràcies, senyor Salellas. Entraríem als punts de la Comissió de Territori... Ai, perdó, s'ha de votar. Vots a favor d'aquest punt? 24. Abstencions? Una. Una abstenció i 24 vots favorables. S'aprova el punt 12. Entraríem en els punts de la Comissió de Territori amb el punt 13, que és l'adhesió a la Federació Europarc i a la secció espanyola Europarc Espanya. Ens presentarà el punt el diputat senyor Costabella. Gràcies, senyor president. Bé, en principi la Federació Europarc és una associació que agrupa administracions i entitats gestores d'espais naturals protegits. Agrupa un entorn de 400 organitzacions de 36 països europeus i dona suport als seus membres a la conservació dels espais protegits. L'adhesió a la Federació d'Europarc suposa el pagament d'una quota anual de 585 euros. La Federació d'Europarc s'organitza en 8 seccions territorials, una d'elles és Europarc Espanya, secció de l'Estat espanyol. Voldria remarcar, doncs, que d'acord amb els estatuts de la Federació d'Europarc, per l'adhesió a la secció d'Europarc Espanya, es requereix ser membre primer de la Federació d'Europarc. L'adhesió a la secció d'Europarc Espanya implica el pagament per una part de l'administració de 5.478 euros anuals. I ja per acabar, doncs, dir que la incorporació a la Federació d'Europarc i a la secció estatal de la Federació Europarc Espanya són de gran interès per projectar els espais naturals gironins fora de Catalunya, generar iniciatives i compartir experiències d'interès pel nostre territori. Res més. Gràcies, president. Gràcies, senyor Costabella. Intervencions, senyor Salellas. Nosaltres, i altra vegada per motius polítics evident, i en un moment com l'actual en què entenem doncs, que estem camí, esperem, i nosaltres per això treballem d'una república catalana que s'ha produït el més aviat possible, no veiem cap mena de sentit en entrar ara en una federació espanyola com la que ens proposen. Entenem que nosaltres tenim prou capacitat per crear institucions pròpies, institucions que desenvolupin i facin feina en aquest sentit, i per tant avui farem un vot contrari. Entenem que aquest tipus de polítiques el que fan és desincentivar i de fet crear dubtes al voltant de quina és la iniciativa que volem desenvolupar aquest 2017 a nivell polític, a nivell de país, i que per tant el que caldria ara no és iniciar aquest tipus de federacions o sumar-nos-hi, sinó crear institucions pròpies que desenvolupem des d'aquí, des del territori, que poden ser igualment fortes i que en el seu moment esdevinguin llavors sí part de la part europea, que és, evidentment ens sembla perfecte participar-hi. No veiem, el que no veiem és que ara haguem de participar en el marc espanyol per poder desenvolupar tot aquest seguit de polítiques. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Costabella. Sí, gràcies, senyor president. Bé, en principi, tal com li vaig dir a la informativa, el nostre grup també pensa doncs, que no seria massa dient doncs, afiliats a l'espanyola, però com bé diuen els estatuts, és impossible ser europeus si primer no som espanyols de moment i fins al moment. És tot. Bé, gràcies. Doncs, per tant, entenem que haurem de sotmetre el punt a votació. Senyor secretari, vots a favor? 24. Vots en contra? 1. Un vot en contra i 24 vots a favor. S'aprova el punt 13. Passaríem al punt 14, que és l'aprovació inicial del projecte constructiu d'obres de condicionament d'un tram des del Vescomtat de Cabanyes fins a l'enllaç de la carretera C31. Ens el presentarà el senyor Carles Álvarez. Gràcies, senyor president.
Ara sí. Gràcies, senyor president. Bon dia a tots i a totes. Bé, la carretera Lleida Baixa 6612, que va des de la C65 al municipi de Llagostera fins a la C31 al municipi de Calonge, en el que és el tram més a prop del nucli de Calonge, que dona servei a diferents urbanitzacions de la zona, concretament el tram comprès entre l'urbanització de Vescomtat de Cabanyes i la rotonda de la C31, presenta un IMD diari de més de 2.800 vehicles. Per tant, des de, amb l'objectiu de dotar-la, aquesta tram de carretera, d'una amplada i característiques geomètricament més adequades, des del servei, des de l'àrea de xarxa viària s'ha redactat el projecte, projecte constructiu amb un pressupost de 625.471,74 €, amb l'objectiu de, com deia abans, de dotar-la i millorar aquest tram de carretera. I bé, en el cas de no, i, bueno, i a més de l'objectiu seria de sotmetre aquest projecte que aprovarien avui a informació pública, i en el cas de no haver-hi reclamacions o al·legacions en el tràmit d'informació pública, doncs l'aprovació inicial d'aquest projecte es vendria com definitiva. A més, es tracta també d'aprovar i tramet aquest acord a l'Ajuntament de Calonge, als propietaris afectats i a la sessió d'expropiació de la Diputació, a més de l'Agència Catalana de l'Aigua. Gràcies, senyor Álvarez. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant, senyor secretari, s'aprova per unanimitat. Passaríem al punt 15è, a l'aprovació inicial de l'ordenança per la qual s'estableixen els criteris d'implantació de la senyalització d'orientació d'accessos i de termes municipals a la xarxa de carreteres, titularitat de la Diputació. Gràcies, senyor president. Bé, les carreteres de la Diputació de Girona a dia d'avui doncs estan senyalitzades a nivell d'orientació segons els criteris establerts amb el manual de senyalització interurbana de la Generalitat de Catalunya. Avui, per tant, es disposa d'una senyalització d'orientació uniforme i coherent amb les carreteres codificades de la Generalitat de Catalunya. En el tema d'accessos i de el que es refereix a termes municipals, a l'any 2013 es va aprovar una circular per la Direcció d'Infraestructures de Mobilitat Terrestre de la Generalitat de Catalunya, en el qual definia els criteris d'implantació i de la senyalització dels accessos i a les activitats, però no inclou casos específics com ara carreteres que transcorren per espais naturals protegits o per accessos a masies o cases rurals sense activitat econòmica, ni tampoc inclou els criteris de senyalització dels termes municipals o dels nuclis secundaris de població per indicar a quin municipi pertany. Per tant, el que es creu, i per això es proposa aquesta ordenança, perquè és necessari definir i ordenar les condicions tècniques i els criteris de senyalització, sobretot dels nuclis i de el que són els accessos, activitats privades o masies, no? Per tant, el que es proposa és aprovar aquesta ordenança establint aquestes condicions tècniques i criteris d'implantació de senyalització d'orientació d'accessos, activitats i termes municipals de la xarxa de carreteres de la Diputació de Girona. La implantació dels criteris de la senyalització seria que el Servei de Xarxa Viària local procedirà a aplicar aquesta ordenança regularitzant els cartells actuals d'orientació accessos que no s'adaptin a les ordenances que avui aprovarien. Per tant, la senyalització d'orientació estaria regulada pel manual de senyalització, com ha dit abans, de la Generalitat de Catalunya, i la senyalització dels accessos que no siguin cruïlles, sobretot, o enllaços de carreteres catalogades i que estarien més destinats a accessos en trams interurbans, com podrien ser nuclis de població, disseminats, paratges diversos, activitats, cases o activitats públiques, com podrien ser esportives, ensenyaments o cementiris, o activitats privades de forma exclusiva, com he dit abans, masies, cases rurals o activitats econòmiques, no? Per tant, la senyalització i a més la senyalització dels termes municipals, també com podria ser l'entrada a un municipi que es pot senyalitzar mitjançant un cartell de dues cares que permet indicar els dos municipis fronterers, sol·licitud que s'ha de fer conjuntament amb els dos municipis i que aniria a càrrec del municipi aquesta senyal, no? El tractament de les senyals actuals i regulars, doncs, en el cas dels accessos, es farien en dos parts.
en un cas serien les senyals que indiquin nuclis de seminars o equipaments públics, es canviarien d'ofici tots els senyals irregulars que detectin i que s'adapten als criteris establerts, i per un altre costat serien les senyals d'activitats privades o masies, que sempre i quan si tenen l'autorització corresponent també aniria a càrrec del Departament de Xarxa Viària, i si no tenen l'autorització corresponent per senyalitzar aquests accessos anirien a càrrec del promotor, sempre i quan prèvia petició d'autorització al Departament de Xarxa Viària. I els senyals de termes municipals també anirien a càrrec, com he dit abans, dels ajuntaments que ho sol·liciten, i els que estiguin actualment tindran 2 mesos per sol·licitar-ho i fer el pertinent canvi adaptant-lo a la normativa corresponent segons diu aquesta ordenança. I el manteniment de la senyalització que diu aquesta ordenança d'orientació i d'accessos aniria a càrrec del promotor de cadascuna de les senyals. Gràcies, senyor Álvarez. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha. Per tant, senyor secretari, per unanimitat s'aprovaria. Passaríem a la Comissió de Cooperació Local amb un únic punt, que és l'aprovació de les bases específiques reguladores de subvencions a les llars d'infants municipals. Té la paraula el senyor Fermí Santamaria. Gràcies, senyor president. Bon dia a totes i a tots. Com ja s'ha dit, tal com vàrem parlar aquesta última comissió informativa pel que fa referència a l'aprovació d'aquestes bases, ja sabeu que són bases que el que fan és estructurar i fixar els criteris i el procediment que hem de seguir la concessió de subvencions de l'àrea de cooperació local de la Diputació de Girona pel finançament de les despeses corrents derivades del funcionament del que són els centres educatius de primer cicle, com són les llars d'infants, amb una particularitat de que aquest any, com ja sabeu, també s'han incorporat les escoles rurals. Gràcies, senyor Santamaria. Intervencions sobre aquest punt? No n'hi ha, per tant s'aprova per unanimitat, senyor secretari. Passaríem al capítol de mocions amb una primera que fa referència a l'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum. Té la paraula el senyor Piñeira. Ara sí. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Bé, en relació a aquesta moció, bàsicament el que diu és senzill. Per fer una mica de recordatori, el 26 de juny del 2013 es va constituir el Pacte Nacional pel Dret a Decidir. El desembre d'aquest any passat, és a dir, ara fa uns mesos, aquesta plataforma va acordar transformar-se en el Pacte Nacional pel Referèndum, i en el fons el que planteja és tan senzill com poder decidir el nostre futur polític com a catalans i catalanes mitjançant la forma millor que hi ha, que és votant, que és la millor forma d'expressar la voluntat democràtica dels catalans i les catalanes. Això és simplement el que proposa el Pacte Nacional pel Referèndum. Penso que és bo matisar-ho perquè això no implica presa de posicionament en un sentit o en un altre. És evident que el posicionament del govern i de molts grups d'aquesta corporació és defensar la independència de Catalunya, però el Pacte Nacional pel Referèndum, que és el que avui ens recolzem, el que defensa és que els catalans i les catalanes puguem decidir lliurement el nostre futur i fer-ho a través de les urnes, és a dir, votant. Per tant, què es proposa en aquesta moció i en síntesi a la qual nosaltres, amb aquesta adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum, doncs instar els governs català i espanyol a arribar a un acord, el suport a totes les iniciatives del Parlament com a institució que encarna la representació de la voluntat popular del país, el tornar a posar de manifest que les solucions als problemes polítics han de ser solucions polítiques i no d'altra índole, els problemes polítics s'arreglen amb vies polítiques i no amb vies judicials o amb recursos al Tribunal Constitucional. Aquest és un dels problemes del nostre país, la desjudicialització de la política, i en definitiva el que es planteja és un sí al referèndum, que vol dir poder votar, i això evidentment, com deia, no implica posicionament. En la consulta del 9N hi havia gent que va votar sí, hi havia gent que va votar que no, hi havia gent que va votar no, però el que sí que tenim a dia d'avui al nostre país, i les darreres enquestes i estudis d'opinió que així s'han fet, així ho manifesten, és que suscita un grandíssim i un amplíssim consens al poder votar. I poder votar, sense dubte, és l'opció més inclusiva, tant pels partidaris d'una opció com d'una altra, la més democràtica i, com deia, la que suscita més consens. Nosaltres, en el fons, el que fem és, de la mateixa manera que hem recolzat en el seu dia les iniciatives del Pacte per al Dret a Decidir, crec que com a corporació ara ens toca
adherir-nos en el Pacte Nacional pel Referèndum, que vol dir que en les societats modernes europees democràtiques del segle XXI, com fan aquí la cantonada, quan hi ha un problema polític i quan una nació ha de decidir el seu futur polític, això ho pugui fer a les urnes, votant, que és fins a dia d'avui, fins al 2017, la millor eina que s'ha inventat per poder prendre aquestes decisions. I mentre no n'hi hagi una altra, aquesta és la que hem de recolzar. Evidentment, el posicionament del govern és clar. Doncs nosaltres, quan es faci el referèndum, defensarem el sí a un estat propi i a una Catalunya independent. Però el que vol sobretot i planteja el referèndum és que les decisions polítiques es prenen a les urnes i que aquest és un signe de maduresa democràtica. I evidentment també serà un altre signe de maduresa democràtica que després, que quan s'hagi convocat aquest referèndum i s'hagi de fer campanya pel referèndum, cadascú legítimament pugui defensar la seva opció com no podia ser d'una altra manera. Moltíssimes gràcies, senyor president. I per cert, també voldria aprofitar per agrair que si sumin això els grups, o bé sigui com a proponents o bé sigui amb el seu vot favorable, perquè en aquest sentit penso que a la corporació tenim una situació privilegiada respecte a altres administracions públiques d'aquest país. Gràcies. Bé, gràcies, senyor Piñeira. Intervencions dels diferents portaveus, si s'escau. Sí, senyor Salellas. Moltes gràcies, senyor president. En primer lloc, doncs, anunciar que nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. Ho farem perquè creiem, doncs, que el referèndum és la millor eina, la més democràtica, la més, podríem dir, clara a l'hora de determinar si aquest país té el suport suficient o no per esdevenir un estat. De fet, vam ser nosaltres, conjuntament amb altres actors socials i polítics, qui ara fa més o menys un any vam proposar la idea de tornar a reemprendre la proposta de fer un referèndum, i per sort, i crec que com en cert, la majoria d'actors socials i polítics d'aquest país, doncs, han estat treballant en aquesta línia. Hem sigut molts, continuem sent molts els que defensem el referèndum. Un referèndum tant sí com no. Un referèndum tant sí com no. Perquè si tots ens omplim la boca, que ho fem, de que el referèndum és la millor eina, el que hem de fer és garantir que aquest referèndum es faci. Es faci en qualsevol dels escenaris possibles. Es faci abans que s'acabi el setembre del 2017. Com més aviat, millor. I es faci, sigui quina sigui la resposta que pugui tenir l'estat espanyol. Perquè si això va de democràcia, si això va de sumar gent, si això va de posar-nos tots conjuntament a defensar el dret a decidir dels catalans i les catalanes, aquest no pot tenir cap excusa perquè no es faci. I esperem que aquesta determinació no siguin només paraules al mes d'abril, sinó que sigui, des del nostre punt de vista, fixar una data i una pregunta el més aviat possible. De fet, s'hauria de fixar ja aquesta data i aquesta pregunta, perquè cada dia que passa sense data i sense pregunta, el que fem és donar arguments a aquells que volen posar l'escepticisme en el dia a dia del nostre país. I com nosaltres no som els de l'escepticisme, sinó que som els de la confiança, els del convenciment, els de la determinació, que amb la democràcia no s'hi juga, amb que aquest referèndum s'ha de fer i es farà, cal que posem aquesta pregunta i aquesta data. Si no, el sí gegant ningú sap exactament a què es refereix. Si no tenim pregunta encara, i és el que necessitem, fixar-la al mateix temps, evidentment, que donem suport a un pacte nacional que està fent la seva feina, que està i s'hauria de centrar, des del nostre punt de vista, en assolir el màxim de suports a nivell internacional, com ja ha anat fent. La part internacional és molt important i aquí ens hi trobaran sempre, a la CUP, com sempre hi hem sigut i sempre l'hem defensat, fins a les últimes conseqüències, disposats a tot per defensar el dret a la paraula i el dret a decisió del poble català. I esperem que avui aquí tinguem unanimitat en aquest punt. Esperem també, per tant, que el PSC, el socialisme gironí, avui es posicioni al costat de la democràcia i ho faci sense que sigui un accident. Sense que sigui un accident. Que ho facin avui i que llavors no veiem que de fet se'n penedeixin, sinó que els seus ajuntaments, que els seus regidors, que els seus electes es posin al costat, com hem fet molts altres, d'aquest referèndum. Finalment, també el que demanaríem és nosaltres que hagués estat bé que s'hi afegís
que aquesta notificació s'enviés a l'Estat espanyol. S'enviés a l'Estat espanyol. Perquè avui la Diputació prendrà un posicionament, ens posarem, no sé si tots o gairebé tots d'acord en això, però estaria bé que part de les institucions catalanes ho notifiquéssim a l'Estat, sobretot amb la idea de dir aquí estem a favor del referèndum i ho estem malgrat la vostra sigui la política de la criminalització, de la denúncia, dels jutjats i d'anar contra la voluntat d'un poble que és el poble català. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Fernández. Sí, gràcies, president. Bé, el nostre grup ja va manifestar a la Junta de Portaveus la nostra voluntat de sumar-nos. Per tant, senyor Lluc, no cal que s'interpel·li directament. El nostre grup sempre ha estat defensant la democràcia. Ara, flac favor faríem si pensessin que democràcia és només votar. Vostè sap que la democràcia va molt més enllà de només votar. Estem d'acord que votar és important, però segurament que vostè també està d'acord que democràcia vol dir igualtats, vol dir llibertats i vol dir moltes més coses. Però amb això, en aquest aspecte, hi estem d'acord. Jo crec que en el nostre grup, en aquest plenari, moltes vegades ha dit que defensem una sortida política, que flac favor li fem al conflicte que hi ha a Catalunya i Espanya si només actuem a través de la justícia, ho han dit reiterades vegades. Pensem que la solució passa per votar una proposta política clara, que segurament que aquí hi haurà grups que defensen la independència i altres que no, com nosaltres, que defensem un acord polític que modifiqui la relació de Catalunya i Espanya i que ens doni sobretot més competències i més finançament, és una opció política, però aquesta moció no parla d'això, parla de defensar un referèndum, instar els governs que es posin d'acord per fer un referèndum en relació al conflicte polític que viu Catalunya envers la resta de pobles d'Espanya. Per tant, nosaltres amb això hi estem d'acord, estem d'acord en que cal buscar una solució política per que el poble de Catalunya pugui votar. Però nosaltres no estem d'acord amb que s'ha de votar tant sí com no, perquè si anem a votar tant sí com no vol dir que anem a postures unilaterals, i si anem a una postura unilateral vol dir que hi ha dues coses que no complirem, que són garanties democràtiques i sobretot la interpel·lació de tota la població, perquè una part de la població no se sentirà interpel·lada, i per tant, si no aconseguim que tothom se'l senti seu el referèndum serà una eina viciada, perquè òbviament cal aconseguir que tothom se senti interpel·lat. Per tant, nosaltres pensem que l'acció unilateral aquest requisit no el contemplaria. Per tant, nosaltres com a grup polític, sí a un referèndum, sí al diàleg entre governs perquè trobi una solució i, òbviament, no a fer d'aquest conflicte polític només la qüestió judicial. Crec que és un greu error que en aquest moment tinguem expresidents i exconsellers inhabilitats per posar les urnes. Un greu error que aquest grup ja l'ha manifestat moltes vegades amb aquesta plena. Per tant, cap dubte, nosaltres estem a favor de que els dos governs d'alguna manera trobin una solució al conflicte polític i sobretot buscar una eina que ens interpel·li a tots plegats, perquè si només busquem una eina que interpel·li una part de la població, aquest referèndum no serà vàlid. Gràcies, president. Gràcies, senyor Fernández. Senyor Preses. Gràcies, president. Bon dia. Simplement destacar el fet de la unitat de tots els actors d'aquesta Diputació amb la defensa d'un referèndum. Creiem que aquest és el fet que avui cal destacar aquí, el suport de tota aquesta institució de la Diputació de Girona a la feina que està fent el Pacte Nacional pel Referèndum. I finalment, expressar el total suport i confiança del nostre grup amb la feina que estan fent el president Puigdemont i el vicepresident Junqueras al Govern de la Generalitat. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Preses. Senyor Piñeira. Bé, només sí per respondre. Nosaltres tenim plena confiança amb el president de la Generalitat i amb el seu govern. Per tant, en aquest sentit, parafrasejant una expressió que va utilitzar, si no recordo malament, el dia de la seva investidura, ell va dir poca fressa i molta endreça. Per tant, es tracta sobretot d'això, no? De poder tirar endavant les coses. Malauradament, com abans es recordava, tenim molta gent, aquest partit és el que ni té més, imputada per posar les urnes al 9N, per tant, evidentment, per nosaltres no quedarà, entre altres coses, perquè ja hem tingut ocasió de demostrar-ho altres vegades i per nosaltres no ha quedat. Per tant, en aquest sentit, aquesta no tornarà a ser una excepció i nosaltres estem convençuts que el referèndum és la millor eina per poder decidir les coses, la que suscita més consens, i repeteixo, quan sortia un estudi d'opinió que deia que el 75, més del 75% de la ciutadania catalana està a favor del referèndum, això ens ha de fer reflexionar, perquè en definitiva un referèndum no és la finalitat en si mateixa, és una eina. Una eina per fer què?
Doncs perquè d'una vegada per totes els ciutadans i ciutadanes de Catalunya es puguin pronunciar d'una manera clara si volen o no volen ser independents, i aquesta és la finalitat d'un referèndum. I a partir d'aquí, evidentment, totes les opcions polítiques són molt legítimes, la del govern és coneguda, la del grup d'Esquerra que m'ha precedit és coneguda, la del grup dels socialistes és coneguda, la del grup de la CUP és coneguda, i totes les opcions són legítimes. Però penso que és important i positiu que almenys en aquesta corporació, per unanimitat, ens puguem posar d'acord amb un denominador comú, que és que les coses en democràcia s'arreglen votant, i és un principi molt bàsic, no? I instar la solució democràtica dels problemes i dels problemes democràtics, penso que és d'un principi tan elemental que gairebé no faria falta donar-hi més voltes. Malauradament, en l'estat espanyol això a vegades no s'entén així, i tenim exemples aquí a tocar de la cantonada de com se solucionen aquest tipus de problemes o de dilemes polítics, que és fent un referèndum, posant les urnes, i després tothom accepta i respecta el resultat que n'ha sortit. Almenys jo sí que, en nom del govern, vull agrair a tots els grups que, com a mínim en aquesta corporació, perquè no passarà a totes les diputacions provincials, és probable que aquesta sigui l'única, almenys en aquest denominador comú, ens haguem pogut posar d'acord i enviem un missatge al conjunt del país de que quan es vol l'acord és possible, i que com a mínim amb unes qüestions almenys bàsiques tots les podem compartir. A partir d'aquí les opcions són molt legítimes, i per això hi ha diferents partits i diferents posicionaments polítics, que només faltaria. Moltíssimes gràcies, senyor president i senyors. Gràcies, senyor Piñeira. Per tant, encara que durant un moment no ho ha semblat, per unanimitat de tots, senyor secretari, s'aprova la moció. Recollint el que apuntava el senyor Salellas, creiem que per la nostra part no hi ha cap problema en afegir-hi que també en el govern espanyol se li faci arribar aquesta aprovació. Suposo que per unanimitat també no hi ha d'haver-hi cap problema, doncs ho afegiríem, senyor secretari. Passaríem a la moció segona, que és una proposta de la CUP per l'elaboració d'un cens de cementiris i serveis funeraris a la demarcació de Girona i de suport a estudis de viabilitat de prestació pública. Té la paraula el senyor Salellas. Moltes gràcies, senyor president. Bé, aquesta moció l'heu pogut llegir tots i totes, però té com a objectiu que la Diputació s'impliqui en un àmbit que és bàsicament el dels serveis funeraris, tot i que parlem també de cementiris en la moció, i ja sabem que són temes diferents, que són uns serveis que des del nostre punt de vista històricament han quedat bastant oblidats pel que fa al debat públic i també als models de gestió i el servei que se'n fan pels gironins i les gironines a les nostres comarques. És un tipus de serveis que, com dic, sovint s'ha afrontat poc políticament i tècnicament com s'havien de gestionar i com s'havien de treballar, i per tant entenem que hi ha un camí a recórrer en aquest sentit. En molts dels municipis, de fet, on la CUP hi té presència, és un tema que ja s'ha anat treballant i que hem posat sobre la taula, i entenem, doncs, que ara també és el moment que a nivell de diputació hi puguem aportar el nostre granet de sorra. Precisament el que vol la moció, d'una banda, doncs, és tenir la fotografia exacta de com es gestionen els cementiris i els serveis funeraris ara mateix en els municipis de les comarques gironines. Una fotografia que ens permetrà, des del nostre punt de vista, doncs, veure exactament quina situació d'oligopoli d'algunes empreses, podríem dir, i també hi existeix, i d'altra banda, quins efectes tenen els diferents models de gestió que hi ha, quines virtuts i quins defectes, què en podem aprofitar, què poden aprofitar els municipis d'experiències que s'estan desenvolupant en d'altres municipis, com podem potser mancomunar, doncs, aquestes idees, i fins i tot, doncs, ens permetrà saber en quins municipis ara mateix el model permet tenir doncs, uns enterraments, uns serveis funeraris més econòmics que en d'altres indrets, que potser s'estan assumint uns costos per part, recordem, sempre de les famílies, i tenint en compte que segurament amb la sanitat i l'educació podem dir que són moments on tots passarem en la nostra vida i on totes les famílies hauran d'afrontar, doncs ens permetrà tenir tota aquesta informació, que la podrem revertir perquè la tingui la pròpia ciutadania, perquè la tinguin els mateixos ajuntaments, i a partir d'aquí, doncs, ens permetrà que siguin els propis ajuntaments que puguin determinar canvis, si ho consideren adient, si no ho consideren adient, doncs no caldrà, en aquest tipus de serveis. I per això, finalment, doncs, aquesta moció el que vol o explica és que en aquells
com ja hem fet en altres casos, en aquells casos que precisament els ajuntaments vulguin d'alguna manera endegar processos d'internalització de serveis funeraris, en els casos de cementiri la majoria és així, doncs puguin tenir el suport, la cobertura tècnica, jurídica i econòmica per part de la Diputació. Aquesta cobertura evidentment està per fixar i l'hauria de fixar el propi govern en la manera que ho considerés adient, però en tot cas la moció busca, com dic, aquest seguit d'objectius i creiem que si avui s'aprova i es desenvolupa, els municipis i els ciutadans de Girona, de la província, de la demarcació, en un futur referent als serveis funeraris, doncs es trobaran en una situació millor de la que es troben avui en dia. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Intervencions dels diferents grups sobre la moció. Senyor Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president, il·lustre diputat senyor Salellas, per anunciar que el govern votarà a favor d'aquesta moció, malgrat que m'agradaria fer algunes apreciacions que penso que són importants. La primera, vostè el que ens deia, votarem més per l'esperit que pel text concret, perquè entenem que vostè el que vol és que ens impliquem amb l'àmbit, amb la gestió funerària o com li vulgui dir, des de la corporació provincial. Per tant, la filosofia entenc que és de la moció és aquesta, i malgrat que la moció és bastant imprecisa i incorrecta amb alguns aspectes que planteja, entenem que fent un esforç d'intentar entendre quin és l'esperit de la moció, no tant el text concret, aquest govern la pot recolzar. I la pot recolzar perquè vostè ens deia cal que la Diputació s'impliqui amb la gestió dels cementiris i dels serveis funeraris com una cosa que hauríem de fer. Jo vaig tenir d'ocasió d'explicar-ho a la Junta de Portaveus que vam celebrar el passat dijous, a la qual vostè evidentment entenc que no ho pugui conèixer perquè malauradament no hi va poder hi assistir, però en qualsevol cas el que vaig explicar en aquella Junta de Portaveus és que de fet ja s'estava treballant en aquest àmbit des de fa temps. Fa bastant temps es va fer l'encàrrec en l'àrea de noves tecnologies de la Diputació de Girona que preparés tot el programari informàtic que necessiten els ajuntaments per gestionar, per posar-li un exemple, per gestionar tots els cementiris municipals. Entenent que els cementiris és una competència de les bàsiques i de les obligatòries, aquí no hi ha distinció per trams de població, tots els municipis de la demarcació i tots els municipis de Catalunya tenen l'obligació de gestionar un cementiri municipal, és competència obligatòria, bàsica i per tots els trams de població. I com que l'àrea de noves tecnologies cada vegada s'encamina més no tant a la concessió de subvencions, tot i que ho continua fent, sinó sobretot a la prestació de serveis, perquè és on entenem que es poden aprofitar millor les economies d'escala i on té realment sentit la corporació, i en l'àmbit de noves tecnologies és claríssim, ja fa temps que es treballa amb un programari. Per què? Perquè allò que ara funciona, que la realitat municipal acaba sent que un té un accés, que s'ha fet un treballador públic, l'altre un Excel, l'altre un llibre, l'altre una base de dades que s'han fet no sé com, podem oferir un programari integral de gestió dels cementiris municipals de la mateixa manera que en la cartera de serveis de la corporació s'ofereix el padró d'habitants o s'ofereix el registre d'entrada i sortida o ara s'ofereix el gestor d'expedients. Per tant, com que en aquest tema ja fa temps que s'hi està treballant, per tant no és una cosa que haguem de dir gairebé en futur sinó en present o fins i tot en passat, evidentment aquest govern no pot votar en contra d'una moció l'esperit de la qual és una cosa que ja fa temps que ja està treballant per tirar-la endavant. Per tant, en la cartera de serveis evidentment això serà així. Segona apreciació: quan vostè demana que es doni assessorament als municipis per fer no sé què, escoltis, que aquest és gairebé un dels leitmotiv o de les raons de ser d'aquesta corporació. Amb qualsevol ajuntament que ens demana assessorament, sigui en matèria d'habitatge, de medi ambient, de polítiques socials, de polítiques en l'àmbit de la salut, de xarxa viària, de temes jurídics, de temes econòmics, de gestió comptable, etcètera, etcètera, aquesta Diputació li dona suport. Per tant, podríem portar cada ple, cada mes, una moció dient que donem suport als ajuntaments en matèria de medi ambient, el següent mes en matèria d'habitatge, el següent en matèria de cultura, el següent en matèria de publicacions, i segurament s'acabarà la legislatura i encara ens quedaran temes per posar-hi, perquè aquesta és una de les raons de ser de la corporació provincial. Per tant, en aquest sentit, res a dir. Fins i tot vull recordar que s'han fet diferents jornades en aquesta corporació parlant de la remunicipalització de serveis.
i en aquest sentit se'n va fer una que va organitzar el Xaloc, si no recordo malament, o la Diputació, sobre el tema de l'aigua. No sé si alguns dels diputats d'aquí van tenir ocasió d'assistir-hi, però s'han organitzat fins i tot jornades temàtiques i monogràfiques parlant d'aquest tema. I per tant, en aquest sentit, vull dir, quan no només s'ha tingut una posició en aquest sentit passiva d'esperar que es demanés l'assessorament, sinó d'avançar-se i oferir formació. I sí que cal fer una apreciació, perquè vostè ho ha dit molt de passada, i jo li deia a l'entrada al ple, però clar, hem de distingir entre, i amb això crec que la moció és imprecisa, el que són cementiris del que són serveis funeraris. Els cementiris són una competència bàsica obligatòria municipal per tots els ajuntaments. Per tant, un ajuntament és una competència obligatòria que l'ha de gestionar si o si vulgui o no vulgui. I evidentment se la pot gestionar directament o externalitzar-la amb un tercer. Els serveis funeraris són un altre tema, perquè des de l'any 1996 es van liberalitzar. Per tant, en aquest sentit, no es pot reinternalitzar o remunicipalitzar els serveis funeraris perquè no estan en el que és la cartera bàsica. El que pot fer un ajuntament és, com un exercici d'una activitat econòmica més, prestar serveis funeraris, però no remunicipalitzar, perquè aquí no té el monopoli l'Ajuntament, amb competència i amb normes de mercat, amb qualsevol altre operador que hi hagi en el mercat. Si volem canviar això, que això a dia d'avui és així, només hi ha dues opcions: o canviar la llei estatal, la llei de bases de règim local, que estableix el que estableix en matèria de competències dels ajuntaments, o bé esperar que quan tinguem l'estat català independent hi hagi una normativa diferent en matèria de gestió dels cementiris i dels serveis funeraris. Però mentre això no succeeixi, el marc legal que tenim és el que és. I per tant, els serveis funeraris, repeteixo, si un ajuntament ens demana que els vol remunicipalitzar, la Diputació l'haurà d'assessorar, com sempre fem, però li haurà de dir que més que remunicipalitzar un servei i que per tant això seria incorrecte, el que pot fer és que com a exercici d'activitat econòmica prestar aquest servei amb lliure competència i lliure concurrència amb la resta d'operadors del mercat, que és el que avui es pot fer. En qualsevol cas i en síntesi, malgrat que tot aquest punt veig que és molt confús a la moció i que realment afina poc, no? Sí que entenem que l'esperit de la moció és que ens impliquem en la gestió d'un servei que és bàsic per tots els ajuntaments, això ja ho estem fent i per tant en aquest sentit el nostre grup votarà favorablement a la moció per l'esperit aquest i també perquè, com li deia, ja prestem assessorament en totes les coses que ens demanen i ho hem fet fins i tot avançant-nos oferint formació. Però penso que aquesta explicació de que quan es vol fer una cosa d'aquestes, explicar com està el món, que en aquests moments està liberalitzat i per tant és una societat mercantil el que es podria constituir o una activitat econòmica normal i corrent, això també s'ha de dir per explicar les coses pel seu nom. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Alguna intervenció més? No, senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Jo, a diferència de vostè, no sé quin tant per cent de felicitat li aporta les propostes que fa aquest grup d'oposició. Vostè abans ha dit no, en una proposta seva ha dit vostè està el 90% feliç amb la nostra proposta. Jo no sé dir-li, però escoltant-lo la veritat és que sembla que estigui enfadat amb la proposta. Enfadat i que a sobre vingui aquí a fer de professor de no sé exactament qui ni de no sé exactament què, a donar lliçons tota l'estona sobre com s'han de fer o com no s'han de fer les coses. Mira, senyor Piñeira, això és molt més senzill. Aquí estem fent una proposta que ja em perdonarà, però que nosaltres, quan parlem amb els municipis, la veu molt benvinguda i que no es deu estar treballant tant des de la Diputació si és necessari, com creiem, i si vostès, a més, avui la voten i crec que per unanimitat es votarà. Per tant, deixi de donar lliçons, sisplau, quan la resta presentem propostes. Deixi de donar lliçons, que vostè no és l'amo de res. Que vostè no és l'amo de res. Aquí és una proposta que veníem a fer-la constructiva i vostè s'ha dedicat més a destruir-la que no a proposar-la i a complementar-la. Aquesta és la sensació, si més no, de la persona que l'ha presentada, que sóc jo, i que potser ho he interpretat tot malament de les seves paraules, que segur que quan vostè intervingui dirà que ha sigut això. En tot cas, nosaltres el que ens apuntem avui és que hi ha una voluntat compartida per tots els grups d'aquesta Diputació, d'aquesta institució, perquè la Diputació faci un pas endavant pel que fa al suport en el que són els cementiris i els serveis funeraris a nivell de municipis. I que aquells que vulguin també fer una aposta perquè o per desenvolupar, especialment els més grans o els petits que es vulguin mancomunar per desenvolupar uns serveis funeraris a nivell doncs, públic, és cert que no és una remunicipalització en aquest sentit, sinó a nivell de prestar aquest servei a nivell públic, que podria passar tranquil·lament i es podria fer, doncs avui hi ha un camí, s'obre un camí a nivell d'aquesta Diputació i creiem que és positiu. Per tant, voldríem agrair a tots els grups que avui ens trobem conjuntament votant això. Com també ens apuntem
que vostè ha dit que tot allò que s'està treballant i les mocions que tenen l'esperit de desenvolupar allò que s'està treballant comptaran amb el suport del govern. M'alegra saber-ho perquè en d'altres ocasions el que ens ha dit és que com que s'estava treballant ens hi votaven en contra. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Il·lustre diputat, senyor Salellas, vostè parlava del grau de satisfacció, de felicitat. Home, evidentment és alt, perquè si no, no li votaríem a favor de la moció. Per tant, en aquest sentit, si per si no ha quedat molt clar, penso que quan un vota a favor d'una proposta és que el grau de satisfacció és alt. Jo el que he intentat precisar és que sí, no estic d'acord amb el que acaba de dir ara, no s'obre un camí, perquè aquest matí aquest camí ja està obert fa temps. I simplement una darrera reflexió. Vostè expressa el seu posicionament, que és molt legítim, la resta de grups expressem el nostre, sempre que quan els grups li rebaten alguna cosa no s'ho pren massa bé, però escolti, en els fòrums polítics no funcionen amb que un parla i els altres escolten i assenteixen i no diuen res, els altres també tenen opinió i també tenen dret a expressar-la, ja que abans parlàvem de principis democràtics, doncs encaixi-ho millor quan els altres li diuen coses, perquè vostè té tot el dret de parlar i els altres l'escoltem amb atenció, però si vostè ho fa tampoc passa res. Eh? Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat, senyor president. Sí, sí, digui, digui. No, em sap greu, senyor Piñeira, perquè els que som aquí, de fet, el que sabem és que el que fem és escoltar-lo bàsicament a vostè en els plens, perquè és qui doncs, parla, jo l'escolto sempre, l'escolto molt tranquil·lament, l'entenc, intento entendre els seus arguments, ho faig, responc i moltes vegades doncs, he rebatut amb d'altra gent, amb d'altres diputats del seu partit, amb vostè mateix i no he tingut la sensació de que el que estava fent avui era doncs, donar una lliçó sobre tot un seguit de coses que crec que no venien doncs, gaire a to amb el que s'estava parlant. I en aquest sentit ho he dit i crec que tinc dret també a expressar doncs, com aquest grup sent que és tractat per aquest portaveu que és vostè, en aquest cas, que es dedica sempre a explicar allò que es fa bé i allò que es fa malament des del nostre punt de vista, des del govern, amb un cert, doncs, a mi m'ha semblat menys teniment amb la proposta que fèiem, malgrat votar-hi a favor. Si no era així, i és una interpretació que ha fet aquest diputat de forma equivocada, doncs ja em sap greu perquè vostè, evidentment, sempre té la raó. Gràcies. Bé, senyor secretari, reitero lo de l'altre punt, encara que no ho sembli, tots a favor. Passaríem a la darrera moció. És una moció proposta pel grup d'Esquerra, en el qual hi ha hagut adhesions dels altres grups referent a la reinversió del superàvit de l'administració local. Té la paraula el senyor Preses. Gràcies, president. Bon dia. Simplement instem el govern de l'Estat, allò que molts ciutadans doncs, no entenem i sovint doncs, ens costa d'explicar. Si tenim la majoria d'ajuntaments sanejats i la majoria dels quals, financerament parlant, doncs, han fet els deures, i la qual cosa vol dir també que els han de seguir fent, i disposen de superàvits en els tancaments dels pressupostos i al cap i la fi són recursos de tots els ciutadans de cada municipi, es permeti als ajuntaments poder reinvertir aquests recursos en serveis i inversions per als seus ciutadans i que no serveixin, com actualment doncs, podrien servir, per maquillar les dades macroeconòmiques de l'Estat, el govern del qual incompleix doncs, reiteradament els seus compromisos i objectius. Malgrat que sembla ser que dins del projecte de pressupostos generals de l'Estat sí que contemplen aquesta opció per poder reinvertir els superàvits en inversions financerament sostenibles, demanem que això no quedi condicionat a l'aprovació d'aquests pressupostos, sinó que el govern de l'Estat s'avanci i el més aviat possible doncs, aprovi aquesta possibilitat per tal de poder reinvertir els recursos dels ciutadans en el municipi en serveis i inversions públiques. Gràcies. Gràcies, senyor Preses. Intervencions? No n'hi ha, doncs, per unanimitat. Aquesta sí, senyor secretari. Passaríem, punt 20, mocions d'urgència general, punt 21, precs i preguntes. Senyor Salellas. Senyor... Moltes gràcies. Ja que la primera és al voltant del parc tecnològic. No sé si sóc l'únic grup que pensava preguntar al voltant d'aquest tema, però és evident que tot i que és d'agrair, i així ho faig, jo faig públicament, doncs que el president de la Diputació, posteriorment a la decisió que va sortir, i doncs es va posar en contacte, jo diria fins a dues o tres vegades amb mi com a portaveu, doncs per explicar-me la situació. No hem tingut més notícies al respecte d'aquest tema i entenem doncs, que ens agradaria saber d'una banda si n'hi hauran, si aquells que no hem sigut mai convidats
escoltar a la Fundació del Parc Científic i Tecnològic, malgrat que som part de la Diputació i ho hem demanat, tindrem algun espai on parlar-ne, i també si la previsió, diguéssim, de crèdit que es pensava fer per al Parc Científic i Tecnològic es té previst fer-la en algun altre sentit o per alguna altra política que es consideri prioritària. Aquesta era la primera pregunta. La segona era al voltant de, ara que ha desaparegut un dels dos partits que formen part de la coalició del govern d'aquesta Diputació, més concretament Unió Democràtica de Catalunya, doncs ens agradaria saber, com queda a nivell d'equip de govern el que és el grup, si manté el nom, no manté el nom, i d'altra banda si els tres assessors, si no m'equivoco són tres, corregeix-me si no són tres, però jo diria que són tres assessors que estaven designats al partit d'Unió, i així es deia, què passarà, si es mantenen, no es mantenen, i exactament, doncs és que és una mica estrany, com entendrà que ara mateix tinguem assessors lligats a un partit que no existeix, i a nosaltres doncs ens agradaria saber què passarà en aquest sentit. Tercera pregunta és, ens agradaria preguntar al voltant de si ens pot confirmar o no que tots els assessors lligats al grup municipal, al grup de la Diputació de Convergència i Unió estan treballant per al grup o alguns estan desenvolupant feines tècniques en departaments de la casa que no pertocaria fer en assessors. Aquesta és una pregunta que nosaltres doncs, volem fer-los perquè ens ha arribat una informació i ens agradaria que vostès ens ho poguessin corroborar o desmentir. I finalment és al voltant del MIC i de les subvencions que hi ha respecte al MIC, que no sabem exactament quantes són, ens agradaria saber si ens ho podria aclarir en primer lloc, i dos, saber com podem fer front a un problema per nosaltres, i és de la desigualtat que hi ha ara mateix referent a les subvencions que des de les institucions es donen al MIC en comparació amb d'altres esdeveniments esportius, especialment femenins, que tenen lloc a les nostres comarques per les mateixes dates. I és que, com bé sabran, al MIC només hi participa un 3% d'equips femenins, un 97% són equips masculins, però l'esport de base és tant masculí com femení. I precisament, i alguna vegada ho hem parlat amb el senyor Piñeira, es tracta de donar suport a aquells que normalment estan més invisibilitzats i que tenen menys suport. En aquest cas, des del nostre punt de vista, l'esport femení. Per tant, ens agradaria saber com es compensarà en el futur la desigualtat que existeix ara mateix en el suport en què es fa en una activitat com el MIC, que és especialment masculina, d'esport masculí en categories, diguéssim, infantils, alevins, benjamins, respecte als que són d'esport femení. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Preses. Gràcies, president. Bon dia. En els darrers dies hem vist com el Ministeri de Defensa denunciava l'Ajuntament de Llançà per aprovar la moció en contra de les maniobres militars al territori, similar a la que havia aprovat la Diputació de Girona també. Hem sabut per la premsa, i com és normal i creiem que és lògic, que els serveis jurídics de la Diputació assessoraran a l'Ajuntament en aquesta qüestió, la qual cosa ens sembla com a grup molt adient i considerem que és l'obligació de la Diputació ajudar i assistir aquells municipis que li demanin. En les darreres setmanes també s'han produït diverses maniobres militars a Viladrau, Breda o Riells, on també han aprovat mocions similars a l'aprovada doncs, en aquest ple de la Diputació. Simplement fem aquesta intervenció per confirmar i reafirmar el que entenem que és i que seguirà sent el compromís de la Diputació d'oferir assessorament i ajuda doncs, a aquells municipis que es puguin veure afectats per situacions similars i que si s'escau també doncs, es posi al davant doncs, a tots aquests per tal d'intercedir amb el Ministeri de Defensa si s'escau en algun moment. Gràcies. Bé, moltes gràcies, senyor Preses. Començarem les preguntes que m'ha formulat el senyor Salellas. Referent al pacte tecnològic, doncs bé, jo ja els hi vaig manifestar i de ben segur vostès varen seguir el detall del que anava passant durant aquelles dates. L'última resposta meva cap a vostès va ser que esperaríem a fer una reunió de patrons que s'ha posposat i es té dilluns vinent. El rector
rector devia considerar que en plena Setmana Santa hagués estat difícil de poder-la fer, però també és veritat, i així us ho vaig manifestar personalment, que esperava l'informe final del jutge per veure ben bé com quedava la situació. Per tant, dilluns tindrem la reunió de patrons. Jo reiteraré en aquesta reunió la possibilitat de que es pugui informar a tots els grups tant del contingut com de la resolució judicial, i per tant emplaço a tots que estigueu atents els propers dies a la possibilitat que se'ns convoqui per part de la direcció del parc a poder o que se'ns expliqui com ha acabat tot i a poder formular tantes qüestions com creguem oportunes. Vostè també m'interpel·lava sobre, donat que no farem aquesta aportació dels 6 milions perquè el parc ha anat a liquidació, què tenim pensat? Doncs bé, és tot tan prematur que no hi hem pensat, la veritat. Tots sabíeu que havíem d'anar a crèdit, que en un primer moment aquesta compra de la part de l'edifici del Monturiol anava amb 3 anys, després ho vàrem considerar dient fer-ho tot amb un, i hi havia la possibilitat, perquè aquesta és una administració poc endeutada, de poder fer l'operació de crèdit en les properes setmanes o mesos. No serà el cas. També estem expectants a veure, tal com va manifestar el subdelegat del govern, que s'obrien altres possibilitats. Jo crec que la reunió de dilluns també manifestaré quines altres possibilitats pot haver-hi en el sentit de quin és el camí a curt termini de present del parc, i per tant els informaré, i que de ben segur, com que el rector tindrà bé de poder refer una reunió amb tots els grups, ens explicarà també de primera mà quines són aquestes possibles solucions. Això per el que fa referència al parc tecnològic, que va dient que la nostra va ser una posició que fins al darrer moment la vàrem mantenir, així es va recollir fins i tot en l'informe final del jutge, per la qual cosa el nostre compromís era fins a final d'any la possibilitat de comprar la part del Narcís Monturiol. Aquesta era la determinació de la Diputació. Després ja vam veure els esdeveniments com es van circumscriure a altres situacions que en aquest cas no afectaven directament a la situació sinó a altres administracions. La segona pregunta que em formula: nosaltres en les properes setmanes entrarem a registre el canvi de nom de la federació que es va presentar i que per tant representava fins ara del nom de Convergència i Unió. Presentarem el nom del Partit Demòcrata Català i Europeu, i per tant aquest és un canvi que vostès tindran el moment de poder dir el que convingui en el seu moment, perquè serà un punt de l'ordre del dia aquest canvi de nom, i per tant ens passarem a dir PDeCAT. La tercera pregunta, vostè me pregunta sobre assessors, entenc que després ja ho ha puntualitzat, del meu grup, que treballen amb tasques que no els hi pertocaria. Jo li contestaré perquè sé de la persona que segurament en parla, però m'agradaria que m'especifiqués qui és aquesta persona i quines tasques està fent, perquè tothom tingui la certesa, i li contestaré sense cap mena de problema, però li agrairia que especifiqués ben bé la persona que és i quines tasques està fent. No, jo no sé el nom de les persones. Estem parlant de persones que estan treballant a l'àrea de comunicació de la Diputació, però que és el que ens ha arribat a nosaltres, però que formarien part, en veritat, s'entén que l'àrea de comunicació és la comunicació de la Diputació i de la institució, que té els seus propis treballadors, que fan molt bé la seva feina, però ens ha arribat que hi ha assessors del govern que no treballen, assessors del seu grup, que no treballen en l'espai de l'assessoria de grups, sinó que treballen directament com a part de l'organigrama de comunicació. Això és la informació, i per això li volia preguntar. Sí, cap problema. Mira, li explicaré, perquè jo he tardat potser massa 2 anys a prendre aquesta decisió, i quina ha sigut la decisió que he pres? Si tenim una mica de memòria, jo no li demano a la majoria de vostès perquè no hi eren, però aquesta era una institució que precisament presidència en el seu tronc central tenia un responsable de premsa. Per les qüestions de la llei Arsal no hi ha hagut aquesta possibilitat de tenir un responsable de premsa, i això val per un càrrec, diguem-ne, que podies agafar sense que sigués de la casa, quan parlo de responsable de premsa. Doncs jo durant 2 anys no vaig anomenar cap assessor que m'ajudés a mi, a presidència, en les tasques. No ajuda a l'àrea de comunicació, però evidentment va estretament lligat, perquè tota la persona que ajuda a presidència evidentment té diferents àrees, igual que té el cap de gabinet o l'adjunt a cap de gabinet, i el que hem fet és agafar una persona que està en el grup d'assessors del nostre grup i està ajudant el president a les tasques comunicatives. És aquesta feina concreta
que torno a dir que he tardat 2 anys a prendre-la, l'hagués pogut prendre al primer moment, perquè jo entenc que cada diputat, i vostès fan igual, tenen el seu propi assessor, doncs el president fins ara no en tenia un de concret i té una responsable que l'ajuda en temes de comunicació de presidència. La quarta pregunta sobre el MIC, bé, aquí nosaltres subvenció donem des de DipSalut, ja si li sembla bé li farem arribar les quantitats exactes des del Patronat de Turisme i des de la pròpia Diputació. El MIC és veritat que aquest any s'ha celebrat la 17a edició, hi ha una part que se'n diu el MIC Integra, que jo crec que està fent una feina molt important. Vostè me pregunta sobre la relació que hi ha entre la quantitat de participants que són del gènere masculí, doncs amb els pocs que hi ha, amb el gènere femení. Nosaltres no som els organitzadors directes, jo faré avinent aquesta petició que em fa vostè. És veritat que s'ha fet una part inicial, aquesta edició n'ha estat un clar exemple, però estic d'acord amb vostè que la proporció és desmesurada i que s'ha d'intentar anar equilibrant. Aquesta és una de les grans feines que tenim tots els responsables polítics en àmbits com el de l'esport i que per tant nosaltres incidirem perquè sigui així, doncs que es vagi equilibrant el més ràpid possible. Per lo que em feia referència al senyor Preses, doncs bé, jo com a alcalde he assistit a una sense raó i ho he manifestat, perquè una voluntat i una declaració política amb un plenari a partir d'una aprovació que fem a la Diputació i que traslladem a molts de municipis, no tots l'han aprovada, però és curiós que els pocs que l'hem aprovat les maniobres hi continuen sent reiterades vegades. I jo vaig manifestar en el seu moment que si som 222 municipis i que n'hi ha pocs que l'han aprovat, doncs bé, realment anar als pocs que ho han aprovat a fer maniobres, doncs bé, no sembla que sigui una bona decisió per part del Ministeri, no? Doncs bé, nosaltres, com a Ajuntament de Llançà, hem delegat aquestes funcions de representativitat i de defensa a la Diputació de Girona, en aquest cas concret. Trobem fora de lloc que haguem d'anar amb un jutjat a declarar per una voluntat política i una expressió d'una moció, però si tirem una mica de maroteca, no és la primera ni per desgràcia serà l'última vegada que ens hi trobarem amb aquesta sense raó absoluta i en aquest cas concret per descomptat multiplicat per 2, perquè jo insisteixo, el que no trobo lògic és que un municipi que ho aprova reiterades vegades es vinguin a fer pràctiques militars quan la resta de municipis, doncs bé, cadascú és lliure doncs de prendre les decisions oportunes, i si hi ha municipis que no han aprovat aquesta moció, jo també puc entendre que no els hi fa res que hi vagin a fer-hi maniobres, veritat, però en els municipis que l'hem aprovat jo crec que és sobreanar-hi, i per tant doncs jo el que la reitero és el compromís en tant de la Diputació, que tots hi vam estar-hi d'acord, però sobretot del poble de Llançà, i agraeixo les paraules de suport de tots els grups que aquests dies m'han fet arribar, i en especial de vostès, que en el seu moment l'alcalde era el senyor Cosí d'Esquerra Republicana i que per tant va portar la moció en el ple. És tot el que puc dir, però veurem com va el judici i com acaba i quines decisions es prenen. Alguna pregunta, algun prec més? No? Doncs aixeca la sessió. Molt bona tarda a tothom.